L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. L'Altra Ràdio, el dimecres 11 de març a les 9:05 del vespre i el diumenge dia 15 a la mitjanit us oferirà els següents continguts: seguretat a internet amb l'informàtic Jordi Paraguirre, comunicacions a l'espai amb Eduard García Luengo, la ràdio i la televisió local a Catalunya amb Antoni Cintas, les meravelles de les telecomunicacions amb Salvador Cavaller, el món de la radioafició amb Antoni Moyano de l'Associació de Radioaficionats Minusvàlids Invidents de Catalunya i amb en Luis del Molino, l'antropologia i la tecnologia amb el tecnoantropòleg Ricard Faura, la societat del coneixement amb en Jordi Barreda, la tecnologia social amb Colèctic i natura i tecnologia amb l'Institut de Ciències Biomimètiques de Barcelona. Tot això ho podeu escoltar a Ràdio 4 amb freqüència modulada TDT o bé per internet. També podeu escoltar posteriorment l'Altra Ràdio en el web de Ràdio Televisió Espanyola dins els seus podcasts. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.